Bona nit, Tere. Hola, molt bona nit, Àngel. Estem al pati de la Biblioteca Central d'Ontinyent. Per què has elegit aquest espai per a l'entrevista, a Casa Velázquez? Primer que res, i abans de contestar-te, vull donar-li les gràcies a la Junta del Casal per haver-se'n recordat de mi, perquè vamos, va ser tot una sorpresa, com molt bé saps, i és una de les voltes que més, sense paraules, m'he quedat, no? I ara ja passant a contestar-te, per què estem així? Perquè considero que les biblioteques són, diguem-ne, que el depositari de les cultures, de les diferents cultures i del pas del temps. Aleshores, com a manera d'homenatge també a tota la gent que s'ha preocupat per diferents temes, que s'ha preocupat per escriure, per recollir informació, etcètera, etcètera, vaig pensar que este seria un bon lloc per a poder fer aquesta entrevista. Un temple, no?, de la cultura. Sí, vale, venga, un temple. Bé, has treballat moltíssim en la lluita per la igualtat de gènere, tant en el camp de la militància política com sindical, en el camp també de l'escriptura, mitjançant blogs, articles de premsa, llibres, també en el camp de la formació, actualment. Però quan naix la Tere activista, la Tere feminista? La feminista neix després. Primer neix l'activista, però l'activista es pot dir que estava latent per ser de la família que sóc. El meu pare era activista sindical i polític, i per tant, bueno, pues en casa és el que s'ha viscut. En quin moment passa el compromís ja directe? Pues a finals, en desembre de l'any 86, quan es convoquen les primeres eleccions sindicals a l'àmbit de l'administració valenciana, ja com a autonomia, com a administració autonòmica, jo em presento per Comissions Obreres. Jo tenia 22 anys i isc delegada. Isc delegada d'un comitè provincial. I al cap d'unes setmanes em crida una companya des de València, perquè la seu estava en València, la seu, diguem-ne, que de la rama, no? La territori la teníem així, però la de la rama estava en València, i em va dir com a anècdota pues, que havia sigut la delegada més jove de tot el Consell en aquelles primeres eleccions a personal laboral. Les de personal funcionari van vindre un poc més tard. Jo en aquell moment estava treballant com a netejadora al Jaume I i aquell va ser el primer pas de compromís actiu, ¿vale? Formar part de lo que era un òrgan de representació dels treballadors i treballadores. De l'any 86 ha plogut. La Tere feminista comença a despertar-se a mitjans dels 90, i diguem-ne que ja agafa compromís en el 2000, però la Tere que ja opinava i ja escrivia en el Crònica alguna cosa i en alguns llocs també sí, més enllà de nostra casa, va ser a finals dels 90, però molt al final, els 98, 99, i el 2000 ja és quan agarra una responsabilitat política dins de lo que és la Comissions Obreres, i agarra una responsabilitat, diguem-ne, dins d'una executiva de País Valencià. I en el 2003 ja passa a política. Però, vamos, l'activisme neix primer, després el feminisme, i després va tot de la mà. Ja no s'han soltat. I quines motivacions són les que el duen a actuar com a feminista? És que quan el fiques les ulleres de feminista ja no pots veure el món d'una altra manera. Quan eres conscient de les desigualtats, quan estàs en un sindicat lluitant per la classe treballadora i veus que dins d'aquesta pròpia classe treballadora continuen havent dins de lo que són la classe treballadora opressors i les oprimides sempre són les mateixes, ja els rebel·les, ja no pots mirar els ulls des de la equidistància d'un home treballador és oprimit i una dona treballadora és igualment oprimida. No, una dona treballadora és doblement oprimida perquè habitualment quan arriba a casa té que fer-se càrrec de la doble o tercera, doble o triple jornada que signifiquen les tasques de la casa, aunque cada dia hi ha més implicació, però continua havent molta feina per fer, i la tasca de la cura, on els homes encara no s'heu implicat realment, sobretot en persones majors i dependents. És cert que en la criança esteu poquet a poquet incorporant-vos, però tot el que és la cura de persones amb discapacitats, amb dependència i el que són persones grans, vos costa molt. Ens costa molt, està molt feminitzat. Però això no és el mateix, una opressió a una dona treballadora que una opressió a un home treballador. I això prens consciència i quan ho veus ja no te ho pots llevar, no? Precisament sobre això, no? Sobre els avanços que hi ha hagut, què ha canviat respecte a les desigualtats de gènere des d'aquells primers anys en què començaves a polititzar-te, no? I com veus la situació actual? A veure, hi ha un avanç legislatiu, la situació ha canviat substancialment a millor
en quant a la regulació jurídica, en quant a la regulació legal. Tenim tres lleis molt importants, com són la llei 1 del 2004, que és la de mesures de protecció integral contra la violència de gènere, està la 3, són lleis orgàniques, no ho oblidem, la llei 3 del 2007, que és la d'igualtat efectiva entre homes i dones, i està la llei de dependència, que no me'n recordo el número, però bueno, és una altra llei importantíssima, que pretenen, sobretot les dues primeres, donar-li a la igualtat rango de mereixer estar en totes les agendes polítiques. El que passa és que després els retalls del Partit Popular se les enduen per davant, no? Comença en l'última legislatura de Zapatero, però en les mesures de Rajoy, pese a que estamos saliendo de la crisis, continuen sense restablir els drets que es van retallar. Estos dies escoltava a una portaveu del PP del Partit Valencià dient-li a Ximo Puig que destituïra a Mònica Oltra del Departament de Polítiques Socials i Igualtat per la seva ineficàcia i per no aplicar la llei de dependència. A mi m'agradaria recordar-li a la senyora representant, que no recordo el nom, crec que era Eva Ortiz, la secretària general, qui ha fet aquest desballestament de les polítiques d'igualtat i de dependència al País Valencià en els 20 anys que han estat governant ells. M'agradaria recordar-li-ho i també recordar-li que desfer el que s'ha fet durant 20 anys no es pot desfer ni revertir en 2 anys, que és el que porta governant l'actual govern del Botànic. Aleshores, molt de compte en les paraules perquè moltes voltes se'ns poden tornar en contra i ahí estan les hemeroteques, les maldites hemeroteques, no? Han canviat molt les coses, però queda molta feina per fer, tant en la igualtat com en el tema del benestar social, no? Del benestar que ens han furtat, directament ens han furtat, en tots els diners que s'han emportat i en aquestes mesures que sempre hem pagat la classe treballadora i els pensionistes, la gent pensionista, la gent gran, ells se'ls han embutxacat i no estan donant la cara. Bueno, i quins creus que són els factors o elements que dificulten tant assolir aquesta igualtat? No només a nivell polític, legislatiu, sí, sinó també a nivell social, en la vida quotidiana, en els comportaments, a nivell cultural també. A veure, hi ha un factor que ens envolta i mentre no portes les ulleres del feminisme o de la justícia social, perquè al final de la pel·lícula és el mateix, posades, són molt dificultoses de veure, i és el patriarcat. El patriarcat s'ha infiltrat per tots els cantons socials i fins i tot humans que tenim les persones. Quan el patriarcat agafa el masculí i ho col·loca en el centre i ho fa neutral, ho fa neutre, el que fa és expulsar tota la part femenina de la societat. Què passa? Que començant per el llenguatge i la utilització continuada del genèric masculí que invisibilitza el 52% de la població mundial i acabant per els currículums de les escoles, no s'està fent el canvi, s'està propiciant. Però per una banda la falta de recursos i per una altra banda la falta durant 20 anys de voluntat política de revertir això, el que ha fet és mantindre-ho. Vale? S'han donat passos, per això dia des, que s'han donat passos a nivell legislatiu, però si aquests passos o aquestes lleis que tindrien que estar dotades de recursos, la llei de mesures de prevenció contra la violència de gènere i la llei d'igualtat efectiva i la llei de dependència, se'ls lleven els recursos tant de sensibilització com de formació, com d'arribada a les escoles, de conscienciació a tots els nivells, es queda en pura superfície. Què falta? Que tot això que està legislat es millore, perquè ja és millorable. Recordem que la primera llei és del 2004, ja té 13 anys, farà ara a final d'any 13 anys. Recordem que aquesta llei es pot millorar, perquè la societat ha canviat. Un exemple del que estic dient, en aquesta llei es contempla i es defineix la violència de gènere com a tota aquella exercida d'un home cap a una dona per la tradicional i històrica relació de desigualtat, i entre aquesta relació té que haver sigut sentimental o afectiva. ¿Vale? En aquell moment les parelles homosexuals no estaven regulades en el Codi Civil, avui ho estan. Això s'hauria d'incloure en la llei. Si aquesta legislació l'actualitzem, la millorem i la dotem de recursos a tots els nivells, però començant de 0 a 3 anys i acabant per les carreres universitàries, si incloem la igualtat de manera transversal en tota la formació, podrem començar a parlar de canvi, però sense recursos on anem? Recursos, estem parlant d'econòmics, humans, de tot tipus, que s'han furtat, insistís, és que ens els han furtat. Val? Per ahir s'ha de començar, des del meu punt de vista. Bé, tornant a la teva trajectòria personal, també lligant ara, em comentaves abans, sobre el protocol municipal contra la violència de gènere,
Com van ser els teus anys de regidora a l'Ajuntament d'Ontinyent i compta'ns això que em dies del protocol. Sí, el protocol d'Ontinyent va ser el primer protocol municipal d'atenció integral a víctimes de violència de gènere. Val? Es va aprovar fins i tot abans que la llei, es va aprovar per unanimitat en el plenari de l'Ajuntament, es va votar, no va haver cap vot en contra, i és molt curiós que justament quan nosaltres desapareguem de l'espai polític i l'ocupa el PP en majoria absoluta, una de les primeres mesures que fan no és derogar-ho, però desmantelar tots els recursos. Han fet el mateix que a nivell estatal, tots els recursos des que s'havia dotat a la gent que estava treballant en dones víctimes, acompanyament, servei jurídic específic, perquè el servei jurídic continua, però no és específic, el servei jurídic específic d'acompanyament a la dona, la negociació en els cossos i forces de seguretat de l'Estat, l'espai per atendre a les víctimes, etc, etc, a les víctimes i a les criatures que podrien dur durant el procés, o sigui, l'acompanyament que es feia sobre en aquest procés de que la dona prenguera consciència i poguera denunciar o no, ja era decisió seua. Tot això ho van desmantelar. És molt curiós que en el ple voten una cosa i 3 anys o 4 després ho desmantelen tot. ¿Vale? És una mostra més de la hipocresia del Partit Popular quan en temes de justícia social, de dones, de criatures, etc., mostra. No? Això ja ho van fer ells a Ontinyent i després ho van fer a nivell estatal. Com recorda aquells anys? Pues es recorda de dues maneres. Es recorda amb molt de carinyo, perquè es va treballar molt, perquè hi havia il·lusió, perquè es van poder fer algunes coses, es van poder articular alguns foros, com per exemple el foro de les persones amb diversitat funcional, on vam aconseguir que a través de la participació de totes les associacions i entitats que estaven implicades poder negociar i traure endavant també per unanimitat en el ple una ordenança municipal d'accessibilitat que ara obliga a que totes les obres que es facin en via pública tinguin que anar d'una determinada manera perquè tant les persones amb diversitat visual com les persones amb diversitat funcional puguen detectar les barreres, etc. Allò també va eixir com a negociació i a través de la participació de les diferents entitats. Ho recorden molt de carinyo i al mateix temps ho recorden molt de dolor, perquè no vaig a negar que va ser una legislatura molt dura, en una oposició molt forta i en una inevitable i injustificada necessitat de fer mal per part del Partit Popular. Mm-hmm. Val? És doble, és agredolç. Una sensació agredolça, no? Sí, molt agredolça. No? Però per vull ressaltar la dolça, eh? Sí, perquè es va agarrar la torxa d'algunes coses que després van eixir molt xules, no? Encara que el protocol el van desballestar, hem de recordar també i reivindicar que quan jo deixo la regidoria, quan nosaltres se n'anem en el 2007, serveis socials d'Ontinyent, que és referent en el País Valencià, tenia una ISO, no sé, no recordo si era 9.000 o 14.000, no me'n recordo, se'n va en una ISO que no és fàcil passar, la qual cosa obligava a actuar de determinades maneres a les treballadores i treballadors del departament i a la ciutadania també. Aquests protocols de qualitat són molt estrictes i se'ls van quedar. És una altra de les coses que no va durar ni 3 mesos. Bé, ara recentment, tant a nivell autonòmic com a nivell estatal, s'han aprovat pactes també contra la violència de gènere. Quins avanços i quines mancances els trobes als dos? A veure, el pacte d'Estat contra la violència, les violències masclistes en l'àmbit del govern de l'Estat és una reivindicació del moviment feminista llargament desitjat. ¿Vale? El que passa és que per voler atendre aquesta necessitat han fet un pacte d'Estat torticero i encara que volen vendre que hi ha un munt de recursos, és incert. ¿Vale? Perquè només d'entrar veurem com que no aproven els nous pressupostos generals de l'Estat, que es prorrogaran i per tant es quedarem altra volta a zero. Val? Que el matís és important. Val? Es quedarem a zero. És una declaració d'intencions que no contempla algunes situacions crítiques com les que el comentava Ades, per exemple, era un bon moment per replegar temes com assetjament sexual, assetjament per raó de gènere, que no deixen de ser violències masclistes, i s'ha quedat fora. S'han quedat fora les violències dins de la parella homosexual, així com altres coses. El Pacte València és una miqueta més concret, el Pacte València contra les violències masclistes,
és una miqueta més concret. Per cert, es pot sumar tota la ciutadania i les entitats també es poden sumar des de la pàgina web sumatalpacte.org, es pot fer a nivell personal i a nivell d'entitat. És una miqueta més ambiciós, però a mi em fa por el temps que queda. A mi em fa molta por el temps que queda perquè és molt poc i en aquest sentit tanta ambició. A més, hi ha alguns aspectes en els que copia o repeteix el que ja consta en les legislacions que té nomenatades. Amb la qual cosa, duplicar aquestes coses fa molt de... insistix molt en el tema de la formació i la formació del professorat i està molt bé, però està bé si hi ha recursos. I tornem a lo mateix. Si no hi ha recursos, la cosa queda en res. La cosa queda en bona declaració de voluntats. Bones intencions. Sí, bones intencions. Bé, m'agrada el nom del teu blog, Mujeres Sàvies i Brujas, però sobretot m'agrada el seu subtítol, Les militàncies no se prediquen, se practiquen. Mm. Què busques expressar en aquestes frases? Pues que cada dia, jo sóc activa en xarxes socials, sobretot en Facebook, en Twitter menys, no? Però cada dia trobes més militàncies de saló i de me gusta. Insistis que jo sóc activa, no? Però si tu li dones només al predicar, si tu el dediques a ficar una entrada en Facebook, en Twitter, on siga, però després quan hi ha una mobilització no estàs al carrer, o si no és una mobilització multitudinària, perquè a mi he de reconèixer que és una cosa que últimament, com que a mesura que em faig major, em fa més por, no? No vaig a negar-ho, però no por per la vara, sinó por per el moviment, en mareja, vale? Si quan hi ha una concentració perquè hi han assassinat a una dona, si quan hi ha una batucada perquè hi ha un 8 de març, perquè és un moviment reivindicatiu, si tu el dia de la bretxa salarial eres incapaç d'anar a una xerrada, si tu el dia que Comissions Obreres o UGT fan una crida per algun tema laboral, eres incapaç d'acudir ahir, o el que és més greu, el dia que es convoca una vaga general per una reforma laboral, la que paguen majoritàriament les dones, eres incapaç de fer-la, tu seràs molt militant de saló i de clic i de me gusta, però no les practiques, senzillament dius que eres militant. No, les militàncies es practiquen, i es practiquen quan el conviden a una xarra i el diuen no tenim diners per pagar-te, dius, bueno, jo no vinc perquè em paguen, jo vinc perquè el meu missatge vull que s'escolte, i que siga una escola, que siga una associació, que siga un no sé què. Vull dir, no és una qüestió de fer diners, ni moltíssim menys, no és una qüestió de quedar-te en el saló de ta casa tan ricament, és una qüestió d'eixir i de que la teua veu s'escolte i que el teu missatge, que creus que és vàlid, arribi. Per això dic que es practiquen, no es prediquen. I bé, en aquest aspecte, com valores actualment el moviment feminista tant a la comarca com a la resta del país? A la comarca estic il·lusionada perquè estan movent-se coses. Després de molts anys d'inactivitat, perquè pràcticament no hi havia feministes, no hi havia, estava el col·lectiu Malva, soles. Després van néixer les mesquedones de l'associació Mesquedones de Bocairent, ara estan les Merudes, i hi ha un moviment també una miqueta que està intentant fer teixit comarcal. Jo estic molt contenta, en aquest sentit estic il·lusionada. Més enllà, veig que les dones no hem sigut capaces, les dones que hem militat en organitzacions mixtes, com és el cas de Comissions Obreres o d'Esquerra Unida, no hem sigut capaços de superar o de ficar damunt de l'agenda política dels nostres companys o de les direccions de les nostres organitzacions tota l'agenda feminista que som capaç d'aportar. L'hem ficat. De fet, Comissions Obreres en el seu moment, en l'any 2000 o 2001, no me'n recordo, no, en l'any 2001, és la primera organització sindical que s'implica en fons propis a fer formació en igualtat d'oportunitats entre homes i dones als seus quadres. Després ja ho fa extens al conjunt de la classe treballadora. Vull dir, hem ficat l'agenda feminista en l'agenda política de les nostres organitzacions, però moltes voltes no hem sigut capaços de ficar-nos d'acord en aquesta agenda política, i això és el que moltes voltes ens fa perdre molt de temps. Tot i això, el moviment feminista està fort. Soc optimista. És un moment positiu, no? Sí, és un moment positiu, és un moment creatiu. Sí. I bé, i per anar acabant ja, i també eixint-nos de la temàtica de gènere, moviments feministes, és obligatori també preguntar-te per l'actual situació política, no?, de l'estat espanyol, com sobretot pel que respecta al conflicte territorial. Com ho veus?
ho veig molt cru i estic molt trista. Ho veig molt cru i estic molt trista perquè davant una reivindicació lícita i pacífica s'han tret les porres i s'han tret els furgons policials. I quan s'acusa a un determinat govern, que t'agradarà més o menys, de sedició, i a la taula d'un Parlament autònom triat lliurement de sedició com s'està fent, em sembla que estem perdent el nord. O sigui, el tardofranquisme que estan utilitzant aquestes persones que ens governen a l'estat espanyol, dels quals sent vergonya ajena, no està ajustat al moment ni a les necessitats. Unes persones que no saben dialogar, que no saben sentar-se en una taula i que ho deixen tot en mans de la judicatura i obliden que és un problema polític i que s'ha de resoldre políticament i no derivant-lo tant als jutges com als cossos i forces de seguretat de l'Estat, no mereixen governar-nos més temps. Doncs molt bé, moltes gràcies, Tere, i enhorabona pel guardó. Gràcies a vosaltres i sobretot a la Junta del Casal Jaume I per haver-se'n recordat. Moltíssimes gràcies.